Nosaltres duim molts anys passant els estius aquí i bé, és un poble molt tranquil, hi ha una qualitat de poble antic i bé, jo estic disfrutant del meu mes de vacances. Ens coneixem aquí, sí, des de molt petit. Fa molt d'anys. I nosaltres tres vivim aquí, sempre, tot l'any. Tinc que refrescar-me una miqueta. Sí. És super, però és que no sé feina. Pues, fins que se'n va el sol, sí. Super. La Colònia una cosa molt guapa, que el sol se'n va molt tard, hi ha unes postes de sol impressionants, o sigui que teníem esplèdia de poder estar aquí fins a les 9, 9:30. No, però si ven també està molt bé, tenim molta qualitat de vida i per la gent que ens agrada la tranquil·litat també està molt bé. Ha d'agradar viure aquí. Qui ve, torna. Sí, també és una tranquil·litat pels nins, perquè van pel llibre. No, formen pandilles. Estem aquí fora per la gent de pena i som per la punta i si els passés qualque cosa segur hi hauria un veïnat que diria, allà, què és, no, aquesta altra. No hi ha cap problema. Moltes gràcies a vosaltres. Adéu. Veníem a la playa perquè tenia molta calor. Mos tira de marxar a la mar. Amb els quatre llucs, a vegades feien castells, jugàvem amb l'aigua, veiem peixos enormes, lleu, així petits. Els pescàvem amb un gambaner. Agafàvem una canya que du una red i els pescàvem. I després els tornàvem a mullar. El més divertit és anar a la playa. Adéu! Bueno, venim estiuejar tot el mes d'agost. M'agrada molt estar aquí perquè és super tranquil. Hi ha pollotres tot aquí per enduscar a nedar. Tens home que busseja per aquí i nosaltres mentrestant estem aquí. És super tranquil, veníssim tot. Sí, tenim una casa per aquí i el mes d'estiu venim a estar per aquí. Per lo tranquil que és. És super tranquil. Nosaltres som de Petra, tampoc no hi ha gaire quilòmetres, però és molt tranquil, molt tranquil. M'agrada molt. Tot el temps que jo puc, venc a la playa. Estem aquí, ara com per ho veurà poca gent, venim aquí perquè aquí, de moment, els cans hi poden estar, ara a la playa no li poden dur, però aquí sí que li poden dur. Sí, superbé. Moltes gràcies a vosaltres. Adéu.